Benvinguts a tots i a totes, alumnes, famílies i mestres al concert de Nadal de l'Escola de Països Catalans. Avui ens trobem aquí a l'Aliança per gaudir del concert de Nadal que amb tanta il·lusió han preparat els vostres fills i filles, les meses de música i les tutores i tutors de l'escola. Aquest any hem decidit canviar la ubicació d'aquest acte perquè creiem que aquest és l'espai més adequat per portar-ho a terme, ja que reuneix unes condicions acústiques i de confortabilitat òptimes. I sense més dilació, passem a iniciar el concert de Nadal, que espero que us agradi molt. Vinga!